Bé, dels 3 dies de la detenció a comissaria, bueno, el més fumut, la privació de llibertat, doncs va ser una mica les tortures que vaig rebre, no? Nosaltres vam rebre també bufetades. A mi em van fer una tortura que se'n diu el quiròfan, que consisteix en posar-te sobre una taula, mig cos penjat a fora i anar-te picant els ronyons. I això, doncs, a part de ser dolorós, jo recordo que relliscava i que picava de cap a terra i en algun moment em sembla que vaig perdre la consciència i tot. Però com que la detenció durava només 72 hores i com que ja tenien alguns noms i ja havien trobat algunes persones, doncs en fi, al final doncs, ja ho va passar i em van deixar anar. El que recordo també és el jutge, que quan va demanar si jo pertanyia a aquest grup jo li vaig dir que sí, i que em semblava que era una obra de misericòrdia, ajudar els presos, i en fi, que era una cosa una mica de l'església, doncs el jutge simplement em va dir, ai, si el fico vostè a la presó també es mobilitzarà la gent de solidaritat per vostè. I vaig dir, sí, efectivament, i efectivament hi va haver una certa mobilització a Manresa, entre la gent de l'església, entre gent, diguem, d'entitats socials, doncs, en fi, per fet de detenir una persona simplement per ajudar els presos, que és el que hi havia en aquell moment. En cap moment de la meva detenció va sortir que hi fos del SUC fins al final de tot. Al final de tot la policia va intuir a través dels noms i d'algunes coses que potser hi podia haver alguna cosa més, però ja érem al final de la detenció i aleshores jo vaig negar-ho tot, no em van allargar la detenció i em van deixar anar. Van passar al jutjat i del jutjat cap a la presó, sempre amb l'amenaça de que ja em tornarien a agafar, de que semblava mentida, en fi, tot això doncs, que se solia dir. No? Físicament, més o menys bé, més o menys. Psicològicament no, molt desfet, amb moltes ganes et sents com derrotat, com vençut, com molt humiliat, vull dir, allò, una mica allò amb ganes de que s'acabi tot, no? I esclar, esperes també que el jutge farà alguna cosa i jo ja vaig haver decidit que el jutge estava de la part, diguem, de la policia, vull dir que no... La policia ja t'avisa també que ves que dius al jutge perquè et poden tornar a agafar, no? I aleshores tu saps que si li dius al jutge, per exemple, que t'han torturat, doncs això pot ser que et tornin a agafar, però jo de totes maneres vaig decidir jugar-me-la i explicar-li que el que passa que el jutge no em va fer ni cas. A més estàs sol davant del jutge, no hi ha un advocat, per tant no hi ha ningú que pugui dir, escolti, que això que diu aquest senyor ho hem de comprovar, vull dir, per tant, doncs ni cas. I a més el jutge em va fer aquesta pregunta, diu, i si el fico a la presó es mobilitzarà tothom per vostè? Dic, sí. I diu, doncs vale, llavors doncs cap a la presó, com volem desafiar-nos mútuament, no? Doncs vaya gràcia, no? Llavors jo intentava argumentar-li que detenir la gent per les seves idees, per la seva manera de pensar, doncs no era... anava contra tots els drets humans, no? I aleshores el jutge diu, va, doncs cap a la presó i ja ho veuràs quin pa hi donen, no? I esclar, llavors ja vaig pensar que no valia la pena.